En la selecció de peces que Jordi Lafont presenta a la galeria El quadern robat, es fa palès que la preocupació per les temàtiques socials és recurrent en el seu treball, com és el cas de la peça que dona nom a l'exposició. Aquí no passa res. Com una picada d'ullet al públic o a les persones que vinguin a veure l'exposició, en el sentit que té a veure també una mica amb el moment actual, que no passa res és una frase quasi bé que invita a tot el contrari, no a entendre tot el contrari. La mostra conté obres dels darrers 10 anys, al llarg dels quals hi ha unes constants: l'interès pels objectes, l'ús del dibuix i la pintura aplicada sobre els materials i els valors i textures que aquests tenen, tot i que ell no es considera escultor. Sempre amb una voluntat pictòrica. De fet, quasi bé sempre hi ha color, hi ha matèria i llavors, evidentment, hi ha tridimensió perquè treballa amb objectes, però és una conseqüència de, no és un objectiu. Com ho mostra aquesta peça, feta amb el cavallet que utilitzava per pintar i que has passejat i muntat com si es tractés d'un paisatge, o la composició de dos objectes trobats en diferents passejades i que esdevenen una al·legoria de l'actualitat.